Bona vesprada, senyora regidora, amics i amigues. Els anfitrions d'esta casa us donen la benvinguda. David va fer l'acte de presentació del cartell de la 6a Aplec de Cabets que celebrarem a Ontinyent el 31 d'octubre de 2010. I van participar l'episodi associatiu José Antonio Vaz, l'actor del cartell José Benito i la regidora de Cultura i Ajuntament de Ontinyent, Ima Martí. Ha plogut molt des d'aquell 1994, on van celebrar per primera vegada la festa a Ontinyent. Moltes vegades ens pregunten, i per què feu la trobada cada 4 anys? I contestem, perquè necessitem altres 3 anys per a tornar les visites que fan els pobles que venen a Ontinyent. Nosaltres sempre fem visites amb els 6 gegants i els 8 cabets, amb la música del regall i els menestrins, perquè volem mostrar com en esta nostra festa i la nostra manera d'entendre-la. Per això sempre busquem els pobles que vinguin a Ontinyent puguen equiparar-se a les nostres figures en quantitat i qualitat. I per fer la nostra trobada i els intercanvis de visites hem tingut sempre el recolzament de l'Ajuntament. I enguany no estan menys. Per això, únicament, us donem les gràcies. Com bé sabrà tota la gent que està immersa en actes de celebració com la que avui presentem, hi ha molta feina que no es veu, feina feta, per molta gent que li dedica el seu temps de manera altruista per intentar que tot isca com toca en un dia determinat. Per això, des de finals de l'any passat, estem ja preparant aquesta trobada que enguany siga almenys igual i lluita que els anteriors. De cara a l'Aplec, enguany podem avançar el següent. Hem confirmat ja 10 pobles que vindran a la trobada. Estem centrant-se més en les colles valencianes, perquè els últims anys alguns s'hi han fet més actives en quant a fer intercanvis. Estem realitzant un taller de construcció de gegants perquè cada escola i escoleta infantil d'Ontinyent tingui la possibilitat de tindre un gegant, un cabet. Les figures que es facin podran eixir a la cercavila de l'Aplec. L'exposició que fem cada Aplec muntem en el Centre de Cultura de Caixa Ontinyent. Enguany mostrarem també una exposició d'àmbit internacional amb fotografies dels gegants i cabets de continent, així com 4 i 5 figures americanes i africanes. Este dissabte acudirem també a la trobada d'escoles en valencià per participar en un taller i portarem un gegant i algun cabet. I avui comencem a mostrar part del treball que estem fent amb la presentació del cartell que ha fet Vicent Benito. La relació de Vicent amb els gegants i cabets inicia amb motiu del primer Aplec, on va realitzar el logo de l'associació, que al llarg dels anys ha anat evolucionant, modernitzant-se i també una sèrie de coloreables per a sketch. En els anys posteriors, la relació va ser esporàdica i puntual. El tenim ahir quan el necessitàvem i mai es va donar l'esquena. Per exemple, el segon Aplec va realitzar els dibuixos del conte del mal de la geganta. Amb el pas dels anys, la relació ha intensificat fins al punt que ara és un membre més de l'associació. Com últimament estem abusant bastant d'ell, va començar un dia. Des que soc de l'associació em doneu més feina que mai. A més, em costa diners perquè ahir pague a la papa. Veiem que els seus dibuixos de caps de gegants i cabets estan ja units a les figures reals. I tot allò
ficar-se el nom dels gegants de Cabets, calendari, loteria, regalers per als xiquets, carasses, etc. porten el cellet en equip de Vicent. I és que no tenim fàcil amb Vicent, on ell diu, dis-me el que voleu i jo faré el que vulgui. I nosaltres tranquils perquè sabem que perfecciona amb els seus treballs i també satisfet amb el que fa. I aquí no estaria. A nosaltres, Vicent Benito. Bona vesprada. Gràcies, senyor president. Agraïs molt les seves amistoses paraules i fent referència a elles diria que sempre és no un abús, sinó un plaer molt d'agrair i a més divertit realitzar la part gràfica de l'associació i més encara assenyar total llibertat a l'hora de fer-ho. Afegir que l'associació hi ha molta gent treballant cosa a cosa perquè els gegants i cabets seguisquen avant. En quant al cartell, quan ens van demanar fer aquesta tasca, ho vaig voler fer plantejant d'una manera senzilla i resaltant dos punts en concret. El primer seria la imatge d'un planeta o un món amb una superfície formada per un tapís de carasses de gegants i cabets, totes unides, representant d'una banda la immensitat de colles que formen el món dels gegants i cabets, que fins i tot traspassa fronteres, i d'altra la gran quantitat de figures que arriben a trobar-se en una Aplec. El món dels gegants i cabets és un món que té vida pròpia, que està en continu moviment, i aquesta era una manera de representar-ho. El segon punt seria que d'aquest món, que està envoltat per un espai càlid de germanor, com és l'Aplec, com és l'ambient de l'Aplec, i el número 5, que té també el seu espai important dins d'aquest cartell, perquè encara que semblen pocs, 5 Aplecs signifiquen més de 15 anys de treball, d'intercanvis i d'un no parar per fer que aquesta festa continuï i no s'apagui. Espero que complisca la seva funció i que a més agradi a la gent. Bona vesprada i gràcies. El cinquè Aplec de Gegants i Cabets que acull la nostra localitat, no sols per a nosaltres, els ontinyentins, sinó també per a la resta d'amants d'este món. I deia que és una satisfacció, perquè avui, amb la presentació d'este meravellós cartell de Vicent, es marca un punt d'inflexió, perquè ja comença a ser palpable el cinquè Aplec, ja és una realitat. Em consta que vosaltres, membres de l'associació de gegantera, esteu ja treballant de valent per a aquest encontre, tot i tenint en compte la difícil situació econòmica que tots travessem, siga recordat per tots els participants i convidats, però també per tots els ontinyentins i veïns de la nostra comarca, la Vall d'Albaida. En aquest punt cal remarcar la il·lusió en què tots, però fonamentalment els xiquets, participaran d'este Aplec. Perquè sigues Ontinyent, estimen sobremanera els gegants i cabets. Sens dubte, perquè es tracta d'una de les manifestacions lúdiques més arrelades a la nostra població i als nostres sentiments, al nostre valor com a poble. Un sentiment, el d'estima pels nostres gegants i cabets, que heu contribuït a engrandir i fomentar des de l'associació. No és desconeguda la vostra implicació i treball de camp a les escoles ni tampoc als escolars, perquè per a que una cosa s'estime és necessari conèixer-la i donar-li la seva merescuda importància. Gràcies a tots pel vostre treball constant, perquè amb ell heu aconseguit l'auge dels nostres gegants i cabets per tot arreu. Heu aconseguit que siguem realment coneguts. Gràcies per unir i implicar a tota la societat ontiñentina i principalment als més menuts, perquè són el nostre futur. En estima a una cosa tan consubstancial a nosaltres i gràcies per l'esforç en què treballeu per a fer del cinquè Aplec Ontinyent una fita inolvidable.